gràcies, Maria Antònia, gràcies a l'Ajuntament d'Inca, gràcies a SFM i gràcies a l'EMA per organitzar aquestes conferències i ja sense més preàmbuls començam. Bé, parlarem de l'economia de Mallorca relacionada amb el ferrocarril i ens centrarem essencialment en el primer període, és a dir, el període que va de 1875 fins pràcticament la constitució de SFM, que seria cap a 1994. Però ens centrarem sobretot en les darreres dècades del segle XIX i les primeres dècades del segle XX, que és quan realment el ferrocarril assoleix una importància decisiva per l'economia de les Illes Balears i en concret l'economia de Mallorca. No? Per tant, la primera pregunta que ens plantegem és: el ferrocarril és producte de la indústria o ell mateix és un factor d'industrialització? El ferrocarril afavoreix el creixement industrial o és el creixement industrial el que ha de menester el ferrocarril per créixer? Bé, pues la resposta no és simple perquè en realitat són les dues coses. Per una banda, una societat necessita un transport ràpid i eficient com és el ferrocarril quan ha assolit un determinat nivell de riquesa, un determinat nivell d'industrialització i un determinat nivell de comerç i per tant de necessitat de transport. Però a la vegada el ferrocarril és un factor impulsor de la industrialització perquè darrere el ferrocarril no només hi ha creixement econòmic i transport, sinó hi ha tècnics, hi ha indústria metal·lúrgica, hi ha formació de mà d'obra, hi ha tota una sèrie d'elements que conformen el que diríem una societat plenament industrial entorn del ferrocarril. No? Una cosa que fins fa relativament poc temps estava molt de moda era dir que Mallorca era una societat pagesa, que tots eren pagesets, i fins que va arribar el turisme i a partir del turisme aquí van començar a créixer econòmicament i a viure bé. Evidentment això és un mite absolutament fals, un mite absolutament fals que des de fa bastant d'anys professors de la universitat, companys meus i jo mateix hem intentat demostrar que això és un mite fals i que Mallorca era una societat industrialitzada, una societat industrialitzada, fins i tot molt industrialitzada, antes de que arribés el turisme. De fet, el turisme el que va provocar va ser una desindustrialització, no el contrari. No? Anem per parts. D'on ve la riquesa de Mallorca? Primer de tot, que és una economia oberta. És una economia oberta perquè el comerç marítim és essencial. Un altre mite, una illa és una societat aïllada. No, al contrari. Una illa que té port és el menys aïllat que hi ha. Aïllats estaven a Salamanca, aïllats estaven a Valladolid o a Madrid. Això és estar aïllat en el segle XIX, quan les carreteres eren dolentes, quan no hi havia manera de transportar. Penseu que transportar un barco carregat de blat des del port d'Odessa, que ara és el conflicte que hi ha a Ucraïna, des del port d'Odessa a Mallorca, està aproximadament entre 5 i 7 dies. Mentre que un carro carregat de blat per anar de Salamanca a València està quasi un mes. Això significa que els camins de la mà són els més segurs i els més ràpids, antes del ferrocarril. Per tant, sent una economia oberta en el comerç marítim, el joc de les importacions i exportacions des de pràcticament l'edat mitjana ha jugat un paper fonamental a Mallorca i ha permès importar el que se necessitava per consumir i exportar béns que servien per comprar el que importava. Bàsicament Mallorca exportava oli i comprava blat, perquè sempre van ser deficitaris en blat. Això va generar una gran experiència comercial dels grans comerciants que s'organitzaven en xarxes i bàsicament l'objectiu primer de tot això era garantir una estabilitat dels preus, que els preus no se disparassin, que fins i tot en èpoques d'escassesa de blat o de cereals o de farina, gràcies a les importacions això se compensava. I de tal manera que la fluctuació dels preus de consum a Mallorca va variar molt poquet. Amb aquesta estabilitat dels preus que s'aconseguia? Primer de tot, en relació a la força de treball utilitzada, que el cost de manteniment d'aquesta mà d'obra fos baix.
com els preus eren relativament baixos i oscil·laven poc, la mà d'obra era relativament barata. Per tant, això permetia als empresaris emplear quantitats importants de treballadors. Aquesta mà d'obra a la vegada era molt pluriactiva, no només se dedicava a una cosa, tenia diferents habilitats, combinava petita agricultura amb fer feina a una fàbrica, aquí això suposo que ho coneixeu millor que jo, i una flexibilitat productiva important. Aquesta acumulació de capital, aquesta riquesa acumulada, aquí ho veus clarament, l'evolució comparada dels costs de la vida entre Mallorca i Espanya, la línia vermella és Espanya, la línia blava és Mallorca, com veus sempre estem per davall. El cost de la vida, això a vegades ara xoca molt, perquè el cost de la vida aquí és brutalment alt. Però entre 1860 i 1936 el cost de la vida de Mallorca era bastant més baix que en el conjunt de la península Ibèrica, fins i tot més baix que a Barcelona, que és la línia blava clara que no teníem dades d'anys anteriors però l'hem pogut integrar en aquesta. Això és una evolució comparada, partint de l'any 1913, que seria l'any base. Més indicadors de que hi ha un creixement econòmic important, no? Pues, el comerç, entrades i sortides pel Port de Palma, entrades i sortides pel Port de Palma, que ens mostren que hi ha una línia constant cap amunt entre 1857 i 1920, ja entrant al segle XX, d'un moviment comercial importantíssim per tots els ports de Mallorca i, atenció, considerant tota l'exportació i tota l'exportació de Mallorca, la línia negra seria la de Palma. Fixeu-vos el pes tremendo que té Palma en el conjunt de les importacions i exportacions. Després veurem per què, o intentarem explicar quina és la raó darrere d'aquesta quasi monopoli que té Palma en el comerç. I aquí tenim una composició de com són les exportacions, què és el que s'exporta des de Mallorca, no? Bueno, pues, fixeu-vos, entre 1857 i 1920, això són dades de comerç de cabotatge. Fixeu-vos que entre 1857 i 1920, el que deim productes fabricats, que és la columna color de rosa, fixeu-vos com se va incrementant. Passa de ser un 31,63 a uns 56, 61, 50, és a dir, més de la meitat del que Mallorca exporta són productes fabricats. No són porcs, ni és blat, ni són productes agrícoles. Són productes fabricats a tallers i fàbriques d'aquesta línia. El qual és clarament un indicador de la potència d'aquest teixit industrial que s'està conformant al final del segle XIX, començament del segle XX. No? I aquí se veu també molt clarament com l'exportació de productes industrials, conserves i farines, perquè clar, hem de considerar la farina un producte manufacturat, perquè prèviament s'ha de moldre, hi ha fàbriques de moltura de blat, etc. Com el creixement se dispara precisament a partir de 1875, 76, 77, el tren, que juga un paper fonamental en el transport d'aquestes mercaderies que s'exporten. I si hi havia alguna dubte, aquí teniu en vermell el lloc que ocupa Balears en relació a quina proporció de la població activa està empleada a la indústria, és a dir, en el sector secundari, per damunt del primari o del terciari. No? Bueno, segur que el secundari és la indústria, la transformació, etc. Bueno, pues, a 1860 el 67% s'ocupava a l'agricultura, bàsicament, el 13% a la indústria i el 18,9%, el 19% pràcticament, en el sector terciari. Però a 1900, fixeu-vos com ja ha pujat un poquet el sector secundari, que ja és un 14, quasi un 15%, però és que a 1930 Balears ja té més mà d'obra ocupada en el sector secundari que en el sector primari. És quasi un 40%
de treballadors que se dediquen a les indústries de transformació front a un 37% a l'agricultura i un 23,4% en els serveis. Però el més interessant és que estem el quart en rànquing per darrere de Catalunya, País Basc i Astúries. És a dir, que Balears era, a 1930, una societat plenament industrialitzada. Sigam. Per respondre als requeriments d'aquesta societat en creixement, d'aquesta societat industrialitzada, evidentment, ràpidament se van posar mans a l'obra per un tren, per treure, per moure, per entrar el carbó que necessitem per les fàbriques, perquè malauradament saben que el carbó mallorquí és el lignit, deixa massa residus, sobretot per les calderes de vapor, i era complicat, per tant hi ha una gran importació d'inputs energètics, bàsicament carbó, etc. Primer projecte, un holandès que no havia Paul Bouvier, que se va fincar aquí a Mallorca, va fer moltes obres, va dessecar el Pla de Sant Jordi, entre altres coses, va ser una persona important, i va presentar un primer projecte de ferrocarril l'any 1856, Prest. Aquest era el seu projecte, el que està marcat en vermell, una línia fèrrea que anava a Inca i a Felanitx i Manacor. Això no va passar del paper, va ser una primera proposta, no va passar del paper. A 1857 i 1865 els germans Enric i Frederic Gispert feren una altra proposta, un ferrocarril, Palma-Inca, concretament. Aquí tenim les seves propostes, Palma-Inca, Alcúdia-Manacor. Fixeu-vos que ja a 1865 ja se planteja arribar fins a Alcúdia, que era important. S'ha de dir que, i després l'explicaré més bé, que Alcúdia, per què és que proposen Alcúdia unificar mitjançant un ferrocarril Palma, Alcúdia i Manacor? Perquè, entre altres coses, els germans Gispert eren catalans que feien feina per empresaris catalans. I als empresaris catalans els interessava tenir una connexió naviliera directament amb Mallorca, el qual era molt més lògic fer-ho des d'Alcúdia que no des de Palma. Perquè si us fixeu qualsevol mapa, després ho veurem, Barcelona-Alcúdia és pràcticament línia recta, mentre que Palma i Alcúdia han de fer totes les altres. Aquest projecte se va discutir, va tenir un cert ressò, fins i tot se va començar a reunir del pes per fer estudis, però tampoc va prosperar. Va prosperar el projecte de Nucevi Estada en 1971, coneixem, que el projecte de Nucevi Estada és el projecte del germà Gispert modificat. L'empresa ho va comprar, la societat ho va comprar i varen comprar els drets, per dir-ho de qualque manera, i ho varen modificar. Eusebi Estada va fer un estudi científic de les necessitats de transport del ferrocarril. Se va passar mesos, ell, els seus ajudants, a les portes de la ciutat, perquè en aquella època Palma tenia encara murades i portes, i comptabilitzant, detallant tots els carros de mercaderies que entraven a la ciutat. I per on entraven, per quines carreteres entraven, etc. I amb aquestes dades objectives, ja no era anem a fer un ferrocarril, que quedarà molt bé, no, anem a fer un ferrocarril perquè Palma entra tota aquesta quantitat de mercaderia que després l'hem d'embarcar. Tot un plantejament de màrqueting modern, perquè avui diríem una prospecció de mercat, absolutament novedosa per l'època, i sobretot a Mallorca. I aquí tenim el famós triangle de Eusebi Estada. Eusebi Estada, ell l'explica a la seva memòria, han de fer com si fos un gran embut, que els vèrtexs seria el port de Palma, no Palma, el port de Palma, on se recollís tota la mercaderia que Mallorca podria generar, fos exportada pel port de Palma, amb una perllongació inversa d'aquest embut cap a Alcúdia, però sense arribar a Alcúdia. Això també ara vos ho explicaré bé, no? I aquest embut per Eusebi Estada era l'embut de la riquesa, tot passaria per aquí. Fixeu-vos que totes les propostes que hem vist
totes parlen com a centre Inca, i no és casualitat. Inca està en el centre de totes les vies de comunicació que convergeixen cap a les riqueses, les mercaderies, etc. No? Bueno, doncs Eusebi Estada va fer aquest estudi i, a més, Eusebi Estada era molt amic d'en Emili Pou, que aleshores era el primer director de la Junta de Obras del Puerto, quan el port de Palma encara era pràcticament un espigón, era un mollet. I entre ells dos i aquest altre senyor, en Charles Paul Bidwell, del qual no tenim cap fotografia, però aquí tenim el seu llibre més famós, Les Illes Baleares, era el cònsul britànic, tenia el consulat aquí, i en Paul Bidwell, en Eusebi Estada i en Pou tenien una tertúlia. I què passa a les tertúlies? Pues s'intercanvien idees, possibilitats de negoci, etc. Varen consultar amb un altre enginyer britànic, en Charles Edward Spooner. Spooner aquest era galès i també un enginyer de ferrocarrils, i va ser el que va promoure, o millor dit, va vendre l'idea de fer un ferrocarril de via estreta. Perquè, clar, havien de fer un tren, i com ho farem? Com a la península d'un metre 60 d'ample? No, perquè això és molt costós, requereix expropiar molt de terreny, curves molt grosses, per a un ferrocarril de via estreta, perquè en Spooner hi havia construït ferrocarrils a les colònies britàniques, per Malàcia i per allà. I allà funcionaven molt bé els ferrocarrils de via estreta. Bé, la qüestió és que entre els tres d'aquí i els galès se varen arribar a confegir un poc com seria la base tècnica del ferrocarril. I la primera decisió important que varen prendre va ser l'ample de la via, que va ser 914 mil·límetres, és a dir, una iarda anglesa. Una iarda anglesa, 914 mil·límetres, que va ser l'ample de la via del tren de Mallorca fins 1981, que se va canviar a metro, només el tros Palminca. Qualcú se'n recordarà d'això. Que teniu els exemples de via més comuns. El blau és el més internacional, és a dir, amb Stephenson o Wifé, internacional de Chemin de Fer, i de les verdes són les espanyoles i portugueses, que són les més amples, juntament amb les russes. Però la nostra és aquesta, la llarga mallorquina, que són 914 mil·límetres antes de passar a la metre. I l'altra decisió important que se va prendre va ser quins serien els proveïdors. I aquí tenim els primers proveïdors. I fixeu-vos, tots són anglesos. Per les locomotores, Nasmyth Wilson de Manchester. Per els cotxes de viatgers, Brown Marshall de Birmingham. Per el carril, la fundició Head Whale Steel de Gal·les. No oblideu que Spooner era galès. Canvis de via i plaques giratòries d'Ipswich, també per allà. L'únic que se va comprar d'entrada a Espanya van ser les travesses de fusta, per rails. Se van comprar a Granollers. Aquí els preus en lliures esterlines i els preus de les travesses amb escuts. Per si algú no se'n recorda, un escut era d'8,50, una moneda de 2,50. En aquella època era la moneda de curs legal que hi havia a Espanya. Això és estem de la Primera República, entre 1873 i 74. I aquí teniu algunes de les empreses britàniques que van servir per proporcionar material tècnic. Brown Marshall, Nasmyth Wilson, la fundició, Ransoms and Rapier, i totes aquestes. Quines van ser aquesta va ser la companyia, la blava, la companyia important, Ferrocarriles de Mallorca, que és producte de la fusió de dues companyies. La primera, que se deia Societat del Ferrocarril de Mallorca, que és la primera que faig estudis i contracta en Eusebi Estada com a enginyer, i després la companyia de los ferrocarriles del centre del sud-est, que se funda a 1876 per una divergència entre els accionistes de la primera, perquè aquesta gent del centre i del sud-est el que volien era arribar primer a Manacor que no Inca. I va haver aquí un tira i afloja, per aquí, amb els meus accionistes, jo aconseguiré un crèdit del Banc de Crèdit Balear,
No entrarem en detalls, però ja hi havia enginyeria financera. Finalment, en 1876 se fusionen, un acord, i se dirà Ferrocarriles de Mallorca, que és un nom històric que va estar en vigència fins a 1951, que va ser quan va ser nacionalitzada. I va passar a ser EFE i després FEDE. Aquí teniu algunes dades, no m'entretendré cal explicar-les, però més o menys, si qualcú després vol més detalls, ho farem donar. Les altres dues companyies van ser el Ferrocarril de Sóller, prou conegut, i el Ferrocarril de l'Aró, d'aquí Ferrocarril, que se va fundar en 1881, però se va dissoldre en 1934, i no va arribar molt lluny, no? Era una petita línia entre el Consell i l'Aró. Bueno, aquí estan el conjunt dels quilòmetres construïts. En total, entre les tres companyies, són 281 quilòmetres. 281 quilòmetres és molt o és poc? Bueno, doncs és bastant, perquè des del punt de vista de quilòmetres per habitant està per damunt de la mitjana espanyola. I des del punt de vista de quilòmetres per superfície també està per damunt de la mitjana espanyola. I per tant, no només Mallorca era una illa industrial, sinó també era una illa ferroviària. Aquí les línies, primer Palma Inca, després la Pobla, després Manacor, després el Gai de Montuïri i Porreres Felanitx, després Palma Port, Coll, Arenal, Llumajor, Campos, Santanyí, Manacor Artà, que serà la darrera que se va construir, i a part el Ferrocarril de Sóller i el Ferrocarril de l'Aró. Tot el això no és res comparat amb el que hagués pogut ser que veurem després. Això és el que vos deia. A Mallorca teníem ràtio habitants i superfície, clarament per damunt de la mitjana espanyola i en relació a la població també. Els dos ports, entrar un part ja en terreny més directament econòmic, els dos ports, Palma, Alcúdia. Palma és gran port, Alcúdia és port que no va poder ser. Perquè, com he dit abans, Alcúdia està orientada cap al nord, és a dir, està ben orientada cap a Barcelona, Tarragona, Marsella, Gènova, fins i tot el port de Roma, mentre que el port de Palma està més ben orientat cap a València, cap a Màlaga i Almeria, cap a nord d'Àfrica. No és casual que els romans muntessin la seva principal ciutat en el nord, Alcúdia, Polèntia, Alcúdia, no? Als romans els interessava tenir bones connexions amb el sud de França, la Gàl·lia i amb Roma. Per tant, la seva principal ciutat era Polèntia, no era Palma. Palma era la ciutat petita, la ciutat menys important. Però, clar, hi havia un problema entre el port de Palma i el ferrocarril, que aquí tenim el quadrant de lo que on ocupava l'estació, hi ha Palma. Com sortejar el problema de que Palma està murallada i impedeix l'accés en el port, que està en una situació tan especial que és pràcticament impossible arribar si no és directament des de la ciutat? Primer en el Servi Estrada va fer un parell de projectes bordejant les murades, això vos seria el perímetre emmurallat de Palma, fa 4 trajectes, 2 per ponent, 2 per llevant. No van arribar a anar bé fins que se va fer un projecte que seria, com sabeu, atrevessant la ciutat, primer en superfície i després mitjançant un túnel. No insistiré
importància de Palma, però sí en el percentatge. Fixeu-vos, el percentatge total del comerç de Mallorca i el percentatge de Palma, que és la línia de tendència. Per tant, què passa? Que el ferrocarril encara incrementa més el pes específic del port de Palma en relació amb el conjunt de Mallorca. I fixeu-vos com el transport per ferrocarril i el producte i la producció industrial van pràcticament en línies paral·leles. A mesura que s'incrementa la producció industrial, se va incrementant el transport per ferrocarril. Faig un incís. A vegades podem pensar que el ferrocarril era com ara, transportava bàsicament persones. No. El ferrocarril transportava bàsicament mercaderies. De fet, en aquella època la mobilitat personal era molt baixa. La gent se movia poc. El primer any se va veure molta gent per provar el tren, però després va caure al sud del tren. De fet, la línia més utilitzada durant molt d'anys va ser Palma-Pandinga. Per què? Perquè el Pandinga estava fora de les murades de Palma. Allà hi havia colmades, bodegues, venta de vins, més baratos que dins Palma, perquè no pagaven dret de porta. De tal manera que molta gent, sobretot els diumenges, feien verdaderes excursions per anar a menjar i beure un Pandinga, perquè era molt més barat que Palma. No? Això era el port de Palma 1813. Com he dit abans, era mollet, pràcticament. A 1872, ja el projecte d'Empou, en connivència amb l'Estada, ja creix un poc. Fixeu-vos que en 1872 se crea la companyia del ferrocarril, antes d'acabar la línia, però se crea, però ja hi ha una ampliació del port. En 1900 ha crescut encara més. I en 1935 no només ha crescut encara més, sinó que ja fixeu-vos que ja està surcat de línies de ferrocarril. Totes aquestes línies són vies fèrries que connectaven l'estació de Palma amb el port. En 1961 ja se confegeix ja el que és com ara el port, ha crescut molt en ample però no en superfície, això seria el Pebaires, el dique de l'Oeste, aquí el que seria el moll que ha crescut molt, com sabem, però i el dique de l'Oeste també, i s'han fet molt més molls, etc. Però seria bàsicament el projecte final d'en Roca, que era director des... I el corol·lari de tot això és quan finalment des de l'estació s'arriba directament en el port per un túnel per davall de la ciutat. Inicialment en vermell hi ha la línia que arribava fins al port, però havia de travessar la ciutat. Com que havia de travessar la ciutat, moltes vegades la gent se queixava de que si les locomotores feien renou, que feien fum, que embrutaven, etc. Se va combinar ús de locomotores petitones amb tracció animal, ases, i amb muls, millor dit, que arrossegaven els vagons per dins la ciutat. Però bueno, finalment el gran èxit va ser la construcció del túnel i la connexió directa entre estació i moll, i una estació que no se va arribar a fer mai aquí, el que seria el Parc de l'Onà. El Parc de l'Onà hi havia un projecte de fer una estació que rebés mercaderies i passatgers que anessin cap al centre de Palma com si fos un metro. Això és una cita textual del archiduque Luis Salvador. Si se hubiera prolongado el tendido férreo hasta Alcudia y construido un ramal a Pollensa, pronto el puerto de Alcudia se habría convertido en el puerto principal de exportación de todo el oeste de la isla, y encumbrado incluso como centro de expedición principal de gran parte de las regiones centrales. Pero, como todo ello perjudicaría notablemente a Palma, donde radican la mayoría de comerciantes y gentes con interés en el ferrocarril, no es probable que aquel proyecto se haga jamás. Paraules profètiques. 1884, l'arxiduc Lluís Salvador ja deia que el tren a Alcúdia no, perquè els pes dels accionistes del ferrocarril eren bàsicament comerciants de Palma.
que els interessava mantenir el control del comerç i el transport de Palma. Aquí tens la llista dels primers accionistes, no vos vull cansar de noms, però bueno, hi ha noms il·lustres de tota casta, no? Francisco Manuel de los Herreros, el Conde de Montenegro, en Cayetano Socias, el Marquès del Reguer, el Marquès de la Cènia, Nicolás Cotoner, en Marcel, gran comerciant, una llista inacabable de nobles i grans comerciants que tenien els seus interessos bàsicament de Palma. No? Bueno, què més era el ferrocarril? El ferrocarril era la principal empresa de Mallorca. Va arribar a tenir 867 treballadors, una empresa relativament gran. I no només per pes de la mala obra que utilitzava, sinó per la influència social i política que tenien els accionistes del ferrocarril i de tota la societat. Pensava que el Banc de Crèdit Balear estava copat, o al revés, el ferrocarril estava copat pel Banc de Crèdit Balear i viceversa. Era tot un conglomerat. El ferrocarril sempre és molt més que una empresa. És també un lloc de ser una empresa tan gran i tant de treballadors, se generen moltes activitats. Sempre van ser els introductors del futbol. Mallorca, juntament amb l'Isla Marítima, que era la companyia dels tallers dels barcos, que van formar Baleares, els ferroviaris també van fundar un equip de futbol. En els tallers de Palma, dels ferrocarrils, se construïen furgons correus com aquest i sobretot vagons de mercaderia, se construïen allà mateix. Varen obtenir del govern espanyol el títol de productores nacionals. Això volia dir que podien produir i exportar material ferroviari de tota casta. Bàsicament construïren això, vagons i alguns furgons correu, etc. I aquí tenim l'estrella, una locomotora construïda íntegrament en els tallers de Palma, la locomotora d'Espanya. Va construir una altra, que serà Alfonso XIII, i està basada en un model de les angleses, de la Nassau Wilson, però la va dirigir la construcció Joan Rubí, enginyer de ferrocarrils, i construir una locomotora que funcioni fàcil, senzill. Se necessita mà d'obra molt especialitzades, se necessiten recursos, se necessita tècnica, etc. I se necessita, com he dit, molta mà d'obra especialitzada, i per això, per exemple, l'escola de formació de mestre industrial que se va fundar a Palma va ser per iniciativa de Ferrocarrils de Mallorca, que necessitava mà d'obra especialitzada. Se varen generar moviments obrers, sindicats, i una festa de confraternització amb els empresaris, però no hem d'oblidar que l'única empresa que va aguantar una vaga de 3 dies durant el cop d'estat del 10 de juliol van ser els ferrocarrils. Van aguantar una vaga de 3 dies amb un estat de guerra, el qual suposava que te podien fusellar. La qual demostra la força i l'organització que tenien els sindicats a la companyia. Això és una foto que a mi m'agrada molt, que és de l'any 1955, que fixeu-vos l'ambient, el Manchester, el Liverpool, el Palma. És un ambient que malauradament ja ha desaparegut, perquè mos agrada els trens, les locomotores de vapor, però és molt suggerent. Tornem. Això eren les línies construïdes. A partir de 1908 hi ha un vot qualitatiu. S'aprova la llei de ferrocarrils secundaris i estratègics, en els quals l'Estat garanteix, entre altres coses, un 5% mínim d'inversió, amb unes certes limitacions tècniques poques, se permeten càlids, amples de via, etc. Se distingeix entre ferrocarrils secundaris i estratègics. Bàsicament els estratègics són els d'ús militar
Per exemple, aquí a Mallorca, el ferrocarril estratègic és des de Palma a Santanyí. Per què? Perquè els militars l'utilitzaven per servir a les bateries de la costa, el Cap Blanc, etc. I se considera estratègic. I la subvenció de que l'Estat depenia de quines eren les propostes que finalment s'adoptaven. I de què depenia que s'adoptés una proposta i se considerés la possible subvenció per les pressions polítiques d'un partit, de l'altre, de diferents cacics de diferents pobles o de diferents ciutats, etc. Això no ha canviat gaire. Per tant, aquí tenim les línies construïdes, però, atenció, això totes les línies que se van projectar, però que no se van arribar a construir, o se van començar a construir i no se van acabar. Fixeu-vos quin teixit. De tot això hi ha els projectes, les propostes, una línia de ferrocarril del nord, Inca, Pollença, Alcúdia, la Pobla Muro, i després una connexió des de Muro a Santa Margalida, Artà, Cap de Pere, Sant Cervera, Sant Llorenç i Manacor. Una altra connexió que lligava Santanyí amb Manacor, passant per Palanís també. Una molt arriscada, que era Palma, Andratx o Palma, Solla, passant per Valldemossa i Deià. Aquesta realment era molt complicada, però bueno, fixeu-vos si s'haguessin arribat a construir totes aquestes línies teòricament aprovades i inicialment projectades, doncs haguéssim tingut una densitat ferroviària fins i tot equivalent a la de Suïssa, que és una de les més altes del món, i realment una meravella des del punt de vista econòmic i tots els nivells. Els tràfics de mercaderies, com veus, superen àmpliament el volum del tràfic de viatgers. El tràfic de viatgers s'estabilitza, va creixent molt lentament, cau a partir dels anys 50-60 i veig que en una perspectiva llarga, 1875-2000, aquí, a 1964, acaba el moviment de mercaderies i el tren ja no transportarà mercaderies, només transportarà viatgers. Per què? Pues perquè no pot competir en la carretera, no pot competir amb els camions, que són molt més movibles, etc. Però hi ha més raons. Aquí tenim el coeficient d'explotació. El coeficient d'explotació és una mesura que qualsevol empresa valora per determinar si la cosa va bé o no. El coeficient d'explotació de ferrocarrils de Mallorca, que és la relació entre despeses i ingressos multiplicat per 100, és, com veus, si és inferior a 100 o menys, vol dir que la cosa va bé. Si supera el 100, vol dir que la cosa comença a anar malament. I fixeu-vos que la cosa va relativament bé, fins als anys 30. Fins als anys 30 que comença a anar malament. El coeficient que ja comença a superar el 100. Per què? Perquè a partir dels anys 30 la motorització, els vehicles de motor, benzina, etc., ja fa una competència important. I fins i tot per tràfic de viatgers també hi ha una competència important. Hi haurà el que se diu cànon de coincidència. És a dir, si una línia d'autobusos, per exemple, de transport de viatgers, coincideix amb una línia de ferrocarril, se suposa que la companyia de ferrocarril ha de rebre una compensació per aquesta competència. Això es diu cànon de coincidència. Però, la trampa moltes vegades són accionistes de la pròpia companyia dels ferrocarrils els que munten companyies d'autobusos que tenen la competència del propi ferrocarril. I que aquí hi ha el que ha hagut moltes vegades. No? Però si passam, m'he aturat a 1951 aquí perquè és quan, com veus, han arribat a 140, la cosa és ruïnosa. És quan
la companyia decideix que no pot continuar i demana la intervenció de l'Estat. I l'Estat se fa càrrec de la companyia, primer una cosa que es diu EFE, Explotación de Ferrocarriles por el Estado, que després serà FEDE, Ferrocarriles Espanyoles de Vía Estrecha. Bueno, i aquí tenim a l'època de FEDE i EFE com el coeficient encara se dispara més. Sabeu que a l'any 1900, a prop de 1980, el coeficient ja són 500. Penseu que a partir de 100 ja no hi ha beneficis. Bueno, hi ha una anècdota d'un viatger anglès, tal Peter Allen, que va publicar un llibre molt famós que es diu Vapor en Espanya, que va viatjar per tota Espanya fent fotografies de les locomotores i aquí a Mallorca va venir i va fer fotografies i quan va arribar a l'aeroport, o no sé si era l'aeroport Esport, va agafar un taxi i va dir me pot dur a l'estació de Ferrol que vull agafar el tren. I el taxista li diu, però què diu? Si aquí el tren només ho agafen els soldats i la gent molt pobra. El tren és brut, és lento. Això era l'imatge que en aquell moment hi havia dels ferrocarrils. No? Primeres conclusions. Això ja no els vull cansar molt. El ferrocarril va fer que tota Mallorca se va convertir en un únic mercat. El triangle, el s'embut d'on estava va funcionar. Assegurant així la plena integració del territori en el que diríem modernitat, capitalisme industrial. Però amb un desequilibri. Palma, aquest desequilibri era favorable a Palma. Palma es va convertir en el dipòsit general de tot allò que entrava i sortia. I sempre se va evitar per part dels accionistes del ferrocarril que el ferrocarril arribés a qualsevol altre punt de la costa. L'excepció és Sóller, però penseu que Sóller és una iniciativa dels comerciants de Sóller, que no té res a veure amb el ferrocarril de Mallorca, que van muntar la seva línia. Entre 1875 i 1930, la superfície dels molis de Palma augmentarà 700 vegades, a més de 3 quilòmetres i mig de vies que connecten l'estació al port, l'estació de Palma i tota l'illa. I podríem establir una relació. Cada vegada que hi ha una ampliació de la xarxa ferroviària hi ha una ampliació dels molis i viceversa. Aquesta primera força, aquesta primera prova guanyada pel ferrocarril, que evidentment se va convertir en el rei del transport, se va convertir en la seva debilitat. Per què? Perquè quan mitjans del segle XX el transport aeri comença a ser més barat, les vacances anuals comencen a generar un moviment de gent que vol anar de turisme, amb una necessitat per molt de treballadors. El ferrocarril no està en condicions de rebre aquesta avalanxa de demanda que gent vol anar al lloc de la costa. El ferrocarril no arriba al lloc de la costa. Ha deixat aquest terreny obert per al transport per carretera. Fins al punt que Balears és, des dels anys 60 del segle passat, la comunitat amb un major índex de motorització per persona de tota Espanya. I jo m'atreviria a dir de tot el món. Perquè si en 1960 teníem 93 vehicles per cada 1.000 habitants, ara tenim quasi 1.000 vehicles per cada 1.000 habitants. És a dir, quasi pràcticament un vehicle per habitant, incloent-hi nens petits, vàlids, una cosa, una motorització pitjor que de Singapur, una cosa tremenda. Però paradoxalment, el mateix automòbil que gairebé aconsegueix enterrar el ferrocarril se va convertir a partir dels anys 80 en el factor dinamitzador del ressorgiment del ferrocarril. Per què? Perquè la gent ha començat a veure que la saturació de les carreteres, la lentitud del desplaçament, tot això genera, a part de les molèsties, una major consciència de que sigui quina sigui la via que s'obri, una nova carretera, més tard o més fet s'acabarà col·lapsant. Per tant, s'ha de reduir el transport privat i per això hi ha un ressorgiment important del transport públic. I aquí ho tenim. Transport de viatgers entre 1965 i 2004, època de FEDE, fixeu, 1965 a 1994.
se manté molt estable i fins i tot baixant, sobretot als anys 70, tremenda. Però a partir de 1994, creació de serveis ferroviaris de Mallorca, se comença a produir un bot cap amunt. Els serveis milloren, els trens se fan més puntuals, els trens se fan més còmodes, més ràpids, la gent comença a valorar la importància del transport públic, fins al punt que actualment, si les meves dades no fallen, 2 milions de viatgers que se van moure a l'any 2000 i ara, l'any passat, van moure més de 10 milions de viatgers. Serveis ferroviaris de Mallorca, qual és un vot qualitatiu impressionant. Bueno, jo per la meva banda res més, moltes gràcies per la seva atenció i estic dispost a contestar el que pugui contestar. Moltes gràcies.